Hola, bones. Hem tingut unes hores de gran preocupació sobre els incendis de les Gavarres, els de la Selva i aquest que tinc aquí a prop, el que he tingut aquí a prop, al Pla de l'Estany. Abans de res, vull felicitar totes les persones que se l'han jugat per apagar i controlar aquests focs, i sobretot els bombers de la Generalitat, que són unes bèsties. Escolto moltes veus explicant coses interessants sobre l'incendi, els boscos no gestionats, fins i tot bruts, i la relació de tot plegat amb la manca d'aigua. Cert que els arbres necessiten aigua i que en aquestes 4 dècades, i em quedo curt segurament, els boscos han multiplicat hectàrees. Ens preocupa ser una de les extensions forestals més grans d'Europa, amb poca gestió. Però aquest no hauria de ser, suposo, l'argument inicial per fer tales dels boscos. I en tot cas, s'haurien de fer tales coherents amb el tipus de bosc i en el context de crisi climàtica. Però sobretot ens caldria fer autocrítica de com actuem i valorar per què una massa forestal important, avui més que mai, ens garanteix una societat més saludable. I no és esoterisme, m'explico. Sobretot explica que la gestió d'un bosc no és netejar-lo. Es parla de treure sotabosc i arbres morts. Això pensem que també és un impacte pel bosc, i si ho fem a tots els boscos tindrem uns boscos pràcticament estèrils, sense afavorir els microinvertebrats, és a dir, amb poca biodiversitat, i segurament acabarem tenint uns sistemes oberts, uns ecosistemes oberts. Per tant, la gestió forestal vol dir molt més que això. Vol dir que no n'hi ha prou només entrar en una motosserra, és molt més complexa i amb un gran compromís social i econòmic. Mireu, segons l'Observatori Forestal Català i el Centre de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya tenim poc més de 2 milions d'hectàrees de bosc. És a dir, que el 64%, més o menys, de bosc de Catalunya és bosc. El 64%. Això és un potencial com a país molt gran, de grans serveis ecosistèmics, que són tots aquells beneficis que un ecosistema aporta a la societat, que milloren la salut i l'economia i també la qualitat de vida de les persones. Quan parlem de boscos, sempre pensem en el grup d'arbres. La seva funció és l'acumulació de biomassa vegetal a través de la fotosíntesi, és a dir, capten el CO2 atmosfèric i es transforma en fusta. Per tant, disminueix el diòxid de carboni que nosaltres hem allotjat a l'atmosfera, aquests famosos gasos d'efecte hivernacle. Pensem que cada any una hectàrea intento ser amb números rodons, sense decimals per no embolicar-nos. Una hectàrea de bosc cada any fixa unes 5 tones de CO2 de l'atmosfera. Un català, com jo, emet 10 tones de mitjana de CO2. Això significa que per poder compensar les emissions anuals de 8 milions de catalans ens caldria una superfície forestal de 16 milions d'hectàrees, és a dir, 8 vegades més del que tenim. No són dades que m'inventi, són dades del CREAF. Llavors parlem-ne, què vol dir fer una gestió? Fer una tala important? Fer podes? Convertir un paisatge en mosaic? Però podem convertir boscos en conreus, en paisatges mosaics? Hi haurà gent capaç, i no em refereixo a una manca de motivació, sinó a la possibilitat de comprar, d'arrendar terres, de gestionar còmodament la burocràcia que van dir que minimitzarien. Quins recursos públics tenim com a país per gestionar totes aquestes hectàrees de bosc? Tenim prou calés? Tenim prou diners, material, equip humà? Tenim en compte que els boscos avui no tenen rendibilitat econòmica? Mireu, en aquests darrers 5 capítols del Pas dels Llops que hem parlat de boscos, he après que la gestió forestal vol dir un canvi de model econòmic total i absolut. Qui vol treballar al bosc per sous que potser no assumirien el ritme de vida, la gent, els joves, i potser no tan joves, amb iniciatives, les poden tirar endavant? Som un país que ajuda les iniciatives o les castiga? Quant tràmit administratiu hi ha per ser ramader o agricultor? Com engresquem a 200 persones que caldria per treballar un bosc perquè puguin treballar en aquest bosc? Com una gran cooperativa, com una gran empresa capaç de produir làctics, llanes, carn, fruits, melmelades, confeccionar cistells, mel o fusta, quan els arbres estiguin ben hidratats i controlats el seu creixement. Tenim una economia molt descompensada. Cal tornar a trobar aquest equilibri. I això, no sé, suposo que un expert, un economista ens explicaria si això és factible o de quina forma. I si les polítiques aconsegueixen això, podem tornar-ne a parlar.
No sé, no tinc respostes. Jo només sóc un educador ambiental i un guia de muntanya. No sé vosaltres què en penseu i, en fi, expliqueu-vos. Si us ve de gust, us llegiré encantat.